ja pensaves que m'havia oblidat de seguir amb la postura de l'arbre, amb aquesta tortura que anomenem la postura dels 3 cercles. Ho sento, però encara ens queda una mica de treball, sobretot per la part superior del cos. Els braços i el cap s'han de reordenar, s'han de reequilibrar perquè el flux d'energia sigui natural. Si passem només un minut regulant la posició de cadascuna de les parts que hem anat revisant fins ara, tenim 5 parts de les cames i 4 parts del cos. Tenim 9 minuts de pràctica que podem aprofitar diàriament. Millor arribar a 10 o 15 o anar augmentant. Però si fem un mínim de minut per diferents parts del cos, ja tenim un treball molt interessant. Els punts que hem revisat fins ara són peus paral·lels a l'amplada dels malucs, genolls flexionats amb una lleugera empenta en l'aire, pelvis rodona, els angonals, el maluc relaxat i la pelvis tancada, l'anus tancat. Després el ventre recte, les lumbars estirades, reduint la corba natural, el pit suaument relaxat i la columna estirada verticalment. Ara hem de treballar les extremitats superiors, per tal que la postura sigui relaxada i ampla. Si imagines una pilota plena d'aire, podràs entendre la sensació de la postura dels 3 cercles. Hi ha una sensació plena d'energia, hi ha una sensació d'expansió cap a l'exterior, d'obertura, no de contracció. Cada part del cos que tu puguis tocar és com un cercle, és com una pilota o com una esfera plena d'energia, plena d'aire, que empenya en totes direccions, a dalt, a baix, esquerra, dreta, endavant, enrere. Hi ha una sensació d'omplir tot l'espai, de dominar tot l'espai, de sentir tot l'espai que ens envolta. Hi ha una sensació d'expansió que en el terme tècnic del Tai Chi i del Qigong s'anomena Pong. Tot allò que fem està destinat a sentir aquest Pong a tot el cos. Hi ha una sensació d'expansió en els genolls, en els malucs, a la columna, a la part alta del cap, en els braços, etc. Una dita tradicional del Qigong diu que el braç comença a la columna vertebral. Quan jo faig el cercle, la meva esquena no està recta, sinó que des de la columna començo a crear el cercle dels braços. De manera que els omòplats se separen i donen una sensació molt rodona, molt relaxada en els braços. No hi ha un quadrat a davant meu, sinó que hi ha un cercle perquè l'esquena està suaument arrodonida. Per aconseguir aquesta sensació, primer farem baixar les espatlles, les allunyem de les orelles, roden suaument enrere i cap a baix, de manera que els omòplats baixin cap al terra. La sensació és aquesta. Com si hi hagués un pes i l'espatlla vol connectar amb el maluc. La sensació que l'espatlla i el maluc estan en línia és important per poder sentir el bon repartiment del pes corporal. Espatlles obertes i baixes. Sensació d'expansió. Allibero tota la tensió muscular del pectoral, de la part alta de l'esquena, dels trapecis, dels omòplats. Tota la musculatura queda oberta, queda relaxada. Sempre imagino que l'espatlla vol tocar al terra. Sempre l'espatlla va cap a baix, l'omòplat va cap a baix. No hi ha cap moviment en l'aire, no hi ha cap múscul que vagi en l'aire. La sensació és de relaxar, de rodar i baixar, rodar i baixar. Aquest és el primer punt. Com sempre, si vols, ara és el moment de pausar el vídeo i experimentar en diferents obertures, en diferents rotacions de les espatlles per sentir el punt de màxima allargada, de màxim estirament de tot el múscul del trapezi. Ves provant, ves intentant baixar les espatlles, com tocar el terra, o baixa els omòplats per darrere, expira i relaxa, també t'ajudarà. Ves fent petits experiments per poder sentir la sensació d'alliberament de les espatlles.